Verdaguer, la veu del Montseny. No és gaire obirador damunt l'Omapa, mon estimat poblet de Folgueroles. Son nom és una tilla al peu del nom de les ciutats superbes. Però Déu l'ha posat entre les dues muntanyes capitals de nostra terra, com bri d'herba entre enormes miliaris. Una tarda d'estiu, los negres núvols s'encastellaven en sus fronts altívols, com les idees en l'ofront de l'home que de passions indòmites és presa. Jo no recordo si despert o en somnis sentir dels dos gegants l'aspre llenguatge. Deia Puigmal: amic Montseny, no et sembla que minva la nissaga catalana? No minva, no. Lo vell Montseny respon-li: sols minven, sa fe i sa força hercúlea. Puigmal respon amb veu aspra: si no minva, doncs què s'és fet lo regne de Don Jaume? Doncs què s'és fet lo Rosselló Granívol? Què la Cerdanya, en dues mig partida? Què es feu la voladúria de ses glòries? I què es faran ses lleis i son llenguatge? Roures que tenen ja en la vella soca la feixuga destral del centralisme. Oh, Déu, la raça catalana és morta. Què dius? Montseny respon: mai fou tan viva, però ses mans no branden ja lo glavi sedent de sang ni l'homicida llança, sinó les eines del treball feixugues, lo timó de la nau i el de la rella. Mentre els aucells refilen en sa brosta, mentre de flors i fruita s'enjoiella, no és mort encara l'arbre de la pàtria. Si dorm a la seva ombra alguna tribu, en lloc de fer-li de fiscal, ajuda'm de tus torbs amb la veu a despertar-la. Jo em deixo dir, i amb estimada pàtria, la sang vaig oferir, l'arpa i la vida, clavant-me un front a terra de vergonya, de sols tenir per ella un gra d'arena. Folgueroles, estiuada de 1888.